Soc Empar Salcedo, professora de Geografia i Història de Montession, i vaig a llegir un xicotet trosset de L'illa a la deriva de Teresa Brosseta. Pere va córrer rere Ximo sense llevar-se la bata blanca que duia sempre al laboratori i es va adonar de colp i volta que era un migdia de juliol i que feia una calma de morir-se. Arribà a la platja sense alè i sense la bata blanca, perquè se l'havia llevada de qualsevol manera, arrencant els botons, i l'havia llançada a terra sense preocupar-se de mirar on queia. Allà l'esperaven ja un bon grapat de persones, incloent-hi les màximes autoritats de l'illa, l'alcalde, Tonet el pescador i la senyora Pepa, tots trets amb cara de perplexitat. L'alcalde va ser el primer a parlar. «Pere, on havies dit que no tocaríem terra abans d'octubre?» «Però em toca terra», feu Pere al·lucinat. «Encara no, home, però estem a punt. Que no ho veus?» L'escridassà la senyora Pepa, assenyalant un punt de l'horitzó. Soc Sergio Betají Martínez del Col·legi Montession de tercer d'ESO. El meu llibre preferit és Paraules flors de Cinta Arasa. Va haver de fer llit una setmana. Els primers 2 dies no li passava res per la gola, ni tan sols el brou de gallina i verdures que la mare li preparava, fet amb una gallina que el senyor Coll els havia regalat. A veure si es guareix aviat aquesta nena, havia dit la mare mentre s'assenyalava el dia que els va portar. 2 anys enrere, una noia de la seva edat havia mort 3 carrers més avall, d'una grip que s'havia complicat i ningú s'ho treia del cap. Tots l'havien plorat d'amor. La Marina era filla única i els seus pares, després d'enterrar-la, havien tancat la casa i s'havien d'instal·lar en unes vinyes que tenien prop d'Alella, perquè el rècord de l'amor no es mata en vida. La casa pintada de color blau cel de 2 plantes amb un jardí al davant i un altre al darrere, com la de la Mercè, semblava abandonada. Un parell de porticons s'havien després de les finestres i l'hivern anterior un llop havia de partir la branca d'un arbre que s'havia quedat encascada en un dels balcons laterals. Feia angúnia la casa d'aquella manera i alguns veïns, si sabien de passar per davant, canviaven de cantó del carrer. Deien que caminar ahir prop feia mal d'averany. Soc Vanessa, alumna del tercer d'ESO de Primar 2 del Col·legi Montession i el meu llibre favorit és La generació C d'Enric Senabre. El remat ha passat. La catàstrofe tantes vegades anunciada s'ha fet present i no ha sigut com ens l'esperaven. No ha sigut una bomba nuclear, ni una invasió militar, tampoc un atac terrorista, ni tan sols una catàstrofe natural inevitable. Ha sigut un simple virus, un ésser microscòpic i invisible, col·laborador necessari en l'evolució de la vida i els éssers vius a la Terra, el que ens ha estirat les orelles sense que ningú ho haga previst, i menys d'aquesta manera tan poc cinematogràfica, acostumats com estaven a les narracions espectaculars de cinema. Els virus ens ha agafat desprevinguts. Al principi no sabien ni com anomenar-lo, i les autoritats van decidir emprar un llenguatge militar que els era molt familiar, però que no encaixava amb aquest rival tan callat i modest però tan agressiu. L'enemic no es veu, no té un rostre monstruós, ni característiques visibles, encara que està entre nosaltres i no se'l pot combatre amb fusells que l'havíem comprat durant els anys que esperaven un atac militar. Hola, soc Maria i vaig a llegir-vos un trosset de El cant de la terra de Pep Botifarra, anomenat La granaïna del tío Palero. Recordem al tío Palero, al cantar la granaïna, la que es ballava a la plaça i la festa es feia aixina. Llaurador de terra ferma, no es valora el teu treball, ni en fruita, ni en verdura, ni en vinya i tarongeral. Si no canvia la taronja i el preu no millora un poc, agarrarem la motosserra i fem llenya al foc. Que visca Montaverner i el pobre de l'alegria, o les xiques són boniques i ballen la granaïna. Hola, soc Carla i vos vaig a llegir una cançó popular de Carles Denia. Ai mare, jo vull casar-me. Ai mare, jo vull casar-me però no trobe marit. Els que venen a rondar-me, ai no m'agraden a mi. Ai mare, jo vull casar-me, fadrina no em vull quedar, però no m'agrada que em maneguen ni que em vulguin governar.
Hola, soc David i vaig a llegir un trosset del llibre de meravelles de Vicent Andrés Estellés. Així em parirem i així estic, i com que em passen certes coses, així les cante, així les dic. Així em parirem, així estic, així treballo i done besos, així agonitze i així em ric. Així defenso les collites, 10 veritats i 4 mites. Així em parirem i així estic, pobre de béns i ric de dies, pobre de besos, d'alfens ric. Cante l'amor i les parelles que viuen, veuen i se'n van. Cante un amor de contraban. Cante l'amor, cante els amants. No sé tampoc si això són cants. Dic les coses que venen, van, tornen un dia i l'altre se'n van. L'esperança de contraban. Hola, jo sóc Mariano i vaig a fer a Joan en l'obra de teatre Joan el Cendrós de Carlos Alberola i Roberto García. Hola, jo sóc Maria i vaig a representar a Helena en la mateixa obra. Em pensava que no arribava a l'examen. Jo també, quina casualitat, Quina casualitat! Vinc de l'Institut de la Joventut. Jo de la tintoreria. M'han donat una beca per anar-me als Estats Units aquest estiu. Per anar-ne-te'n? Quan? Després demà, després de la festa del final del curs. Que bé, que bé! Per cert, puc demanar-te un favor? Tu? A mi? Un favor? Es tracta d'una cosa molt especial. Demana'm el que vulguis, el que vulguis. Demà penses anar a la festa? Sí. Tens parella? No, no. T'agradaria anar amb Clara? Sí. Clara? M'ha demanat que t'ho diguera. Però, i tu amb qui aniràs? Havia pensat anar amb el teu germà. Àlex, però si ell té la boca plena de càries. Creus que farem bona parella? Sí, com Madonna i un tiranosaure rex. Hola, sóc Daniel i vaig a llegir Llegendes valencianes de Josep Franco. Diuen que l'any de la Picor, un dragó enorme havia fet el seu cau en els meandres del riu Túria, que per aquells temps llevava les muralles de la ciutat de València, en el seu camí cap al mar. Les persones que havien vist el dragó explicaven que era com una casa de gran, que tenia el cap con una roca i una cua llarga, esmoltada i perillosa. La gent de la capital dormia com les llebres, amb un ull obert, perquè el dragó les feia molta por. Ja feien mesos que els llauradors de l'Horta de València contaven històries que feien tremolar els valents. Un home deia que el dragó li havia cremat un camp de blat, un altre que li havia begut tota l'aigua del seu pou, i una dona contava que l'animal havia furtat una vacuna ben grossa. Les gallines desapareixien dels galliners, els porcs desapareixien de les porqueres, i les vaques i els cavalls i els burrets desapareixien dels estables. Hola, me diuen Tatiana i vaig a llegir un fragment de Dràcula. Ja era de nit quan el tren que havia eixit de Viena a primera hora del matí va arribar a Bistrita, un poble de Transilvània perdut al cor d'Europa. Jonathan Hacker va baixar del tren carregat amb 2 maletes i sense saber massa bé cap on anar en deixar dur de la resta de viatges que buscaven l'eixida de l'estació. Jonathan Hacker viatjava sol i no cal dir que es trobava ben lluny de casa. Ell era de Chester, una ciutat del sud d'Anglaterra. Treballava en una notària i havia rebut l'encàrrec de dur-més un client molt important que vivia als Carpats. El client era el comte Dràcula. Segons Jonathan tenia entès, el comte vivia en un castell. Hola, sóc Natàlia, sóc del Col·legi Montession i us vaig a llegir un fragment del carrer 722. M'havien deixat a soles i no em podia moure d'on era. Només podia romandre al costat de la finestra i esperar. Els homes de negre havien entrat al bosc feia 5 minuts i podien ser qualsevol lloc d'aquella gran extensió que tenia davant meu. No podia perdre la vista del tallafoc. L'únic lloc on seria possible albirar alguna cosa. Tenia el mòbil a la taula i estava despertat pel seu silenci. Soc Maria José i vaig a llegir-vos un tros del temps de les cireres de Montserrat Roig. La primera idea que va tenir la Natàlia l'endemà fou la de buscar feina. Com més aviat, millor. Aniria a veure a l'Harmònia. Li calia trobar un pis, petit, per allà sola. A l'hora d'esmorzar, donar regals a la Patrícia i a l'Encarna.
Aquesta va fer veure que no es deixava entrebanar pel regal i continuà servint el desdejuni, llet i torrades amb mantega. La tia Patricia, com que tenia sovint diarrea, només va prendre poma ratllada. La Patricia va quedar enamorada de la brusa blanca de l'Índia que hi havia dut la Natàlia. Era una brusa transparent, mànegues 3/4 i brodats al voltant del coll. Tenia un tall a cada banda. «Vols dir què fa per a mi?», preguntava mentre se la col·locava pel davant, tot aguantant-se-la amb les dues mans a l'alçada de cada espatlla. Es mirà al mirall del bufet. «Roba fina», va dir. El mateix va fer l'Encarna amb el mocador llarg llistrer de colors llampants. Era un mocador estampat amb uns ocells grans i de llargues cues i l'Encarna se'l provà primer al voltant del coll, però el tenia curt i li quedava el cap enfonsat. Aleshores se l'embolicà com un turbant i els colors feien destacar encara més els seus cabells negres com el carbó.